Lehmann, Jordi Raúl Verdú, que ens presenta Contalles de Yayos i Yayes, Premi Bernacapó de Difusió de la Cultura Popular, que ha estat, com no, publicat per Edicions del Bullent. Raúl, benvingut a la Fira del Lló de València, un any més, gràcies, en Contalles i en Rondalles. Què trobem en este llibre, en aquestes Contalles de Yayos i Yayes, que ha estat premiat per, ha aconseguit el Premi Bernacapó? En este llibre trobem una trentena de contalles, de rondalles, d'històries de transmissió oral, que afortunadament encara he tingut la sort de poder-les recuperar, perquè són històries que malauradament la gent que les sap i és gent d'una certa edat, i aquestes històries que han estat replegades al llarg de 5 comarques i d'un total de 16 pobles han configurat un nou recull, que és el sisè, és l'exalogia d'una aventura que vaig emprendre fa 27 anys ja, en 1991, i que no té data de caducitat pel que veig, perquè cada història que replegue... Jo tinc entès que va començar a Amèrica. Va començar al Canadà, en concret. Va ser una història curiosa, perquè vaig anar allí, després d'estar allí vivint un any sencer, quan ja me'n venia vaig dir, home, jo no me'n puc anar sense visitar una reserva índia. I vaig visitar una reserva índia pensant que era, jo què sé, els indis que jo veia a les pel·lícules. I per a sorpresa meva no era així, no? Vaig veure un tipi indi, però posava dalt souvenirs. I quan vaig entrar allí vaig veure tot el que feien els indis encara, amb les seues mans, artesania, i en un racó vaig veure una prestatgeria on estava ple de llibres, d'històries, de llegendes índies. I quan el vaig fullejar i vaig veure els personatges que hi havia, que eren coiots, que eren bisons, que eren corbs, que eren serps, que eren àguiles, i vaig dir, ei tu, a la meva terra encara queden indis. I aquestes històries, si va no fa, són molt semblants, amb personatges, alguns idèntics i d'altres no, lògicament, per la diferència geogràfica que hi ha, no? I vaig dir, me'n vaig a buscar indis. I aquests indis, aquesta aventura que vaig començar, buscar indis, que era buscar persones majors que encara sapiguen aquestes històries, jo pensava que en un llibre ja anava apanyat, I sí, jo vaig quasi ja per la trentena d'anys quasi, en l'aventura aquesta. En concret, on has fet el treball de camp que apareix en aquestes Contalles de Yayos i Yayes? El treball de camp ahir en concret ha estat en 5 comarques. Jo sempre em venia en moc, sobretot per la comarca de l'Alcoià i del Comtat, però fins i tot arriba a la Marina, la Marina Alta o la Marina Baixa, fins i tot m'he anat al Vinalopó igualment, però sobretot és la zona de l'Alcoià i del Comtat per proximitat física i també perquè la gent que jo conec, a la que jo puc accedir, és d'aquestes comarques. Perquè això sí, sempre has d'anar, o és convenient anar de la mà d'algú que el porta. Perquè això d'anar a un poble i buscar gent major, a vostè sap històries, tu no deixes de ser un foraster, i així necessitem tindre confiança en tu, obrir-te les cases, i contar-te, jo diria, fins i tot algun secret que comporta aquestes històries, i que ells vegin que tu veritablement les valores, que no tens altres interessos, perquè tu el veu en gran, el veu en major, i diu, tu no és un xiquet, perquè jo vaig a contar-te un conte, no? Exacte, perquè se poden contar moltes coses, però no tot són contalles ni rondalles. La rondalla té unes característiques molt concretes, no? Sí, però mira per on jo penso que la rondalla, fins i tot, jo diria que no té edat. És a dir, n'hi ha rondalles que sí que les veus més adients per a un xiquet més jovenet, no? Un xavalet, no? Però altres, en canvi, són rondalles per a adults, que fins i tot poden escoltar els xiquets. I jo, això em fa pensar, com he vist sempre i he comparat, a l'hora de contar una història, és que a tots ens agrada que ens conten històries. Tu mires el públic que tens i intentes adaptar-la a aquest públic, o adaptar-la, millor dit, triar-la per a aquest públic, perquè es trobi més identificat, no? Però les històries no tenen edat. Quines contalles trobem així? Així contem, trobem contalles de barbaritats, de personatges que són pillets, que són astuts, de matrimonis, de famílies pobres, d'animals, per suposat, que no poden fallar. Jo diria, la classificació que vaig fer les rondalles no és la típica classificació, diguem, de rondalles meravelloses, de rondalles d'animals... No. La classificació a l'ús que s'ha fet... Sí, jo penso que n'hi ha moltíssimes més classificacions. Una classificació és molt més extensa, no? Però sí que n'hi ha personatges que van repetint-se, i era molt típic això de que en casa eren pobres, el teu poble eren pobres, i tu te n'anaves a buscar una vida millor. I que quan tornaves, tornaves amb les butxaques plenes, i fins i tot, a lo millor, acabaves casant-te amb un príncep o una princesa, vivint en un castell i emportant-te la teva família a viure allí, no?
I després també te n'adones que els pillets, pues això, en aquesta picaresca que tenien, sempre acabaven eixint-se amb la seua. I ja podien posar-los les proves molt difícils. Ells sempre acabaven vencent a tots. Per molts diners, per molt ric que fora l'altre, per molt intel·ligent que fora l'altre. I una altra cosa, i els bobos, els panolis, els bacores, els bajoques, tots aquests, de bobos tenien poc, eh? Sí, sempre donen molt de joc, això, sempre donen molt de joc. Molt de joc. Porta aquest punt d'espí moral, que això sempre... Sí, però que al final, dius, de bobo res, els bobos són la resta, no? És a dir, fa el bobo, això és una altra cosa, no? Perquè li interessa. I al final acaba guanyant, no? Un llibre intentes posar en contacte dos generacions, la generació dels iaios i la generació dels xiquets, no? És que els iaios i els xiquets tenen moltes coses en semblants. Jo penso que a mesura que anem fent-se majors, anem com intentant recuperar els xiquets, fent més tranquils, bueno, xiquets no vull dir que siguin tranquils per això, no? Però jo veig que hi ha una connexió molt gran entre els majors i els xiquets xicotets. I aquesta connexió jo no sé si és perquè des de sempre ens han contat històries, no? I rebem aquesta persona arrugada, que parla en una parsimònia, que té una manera d'expressar-se en concret, com alguna cosa que tenim ja en la nostra genètica, no? Per això jo dic que a tots ens agrada escoltar històries, perquè jo crec que rememorem els temps quan érem menús, no? Quan a la vora de la llar o als peus del llit tenies el pare, la mare, el iaio, la iaia que el contava en tota la dolçor del món, eixa història que tu volies sentir una i una altra volta i que no t'importava escoltar, no? I això ens ha unit més i ha creat uns lligams afectius que pense que estan ahí i estaran per sempre. I ara en un llibre, Contalles de Iaios i Iaies, Premi Bernat Capó de Difusió de la Cultura Popular, publicat per Edicions Bullent. Jordi Raül Verdú, un plaer, com sempre, parlar amb tu. Igualment. Portar la rondallística així a la Fira del Llibre, ja és un clàssic que tu estigues així, i tota la rondallística, llarga vida a les rondalles, i que continues recopilant aquest patrimoni oral tan important per a, això, per a tots nosaltres i per als valencians en especial. D'això jo no em jubilaré mai. Perquè quan agarres una rondalla saps que tens un diamant en brut i dius este tresor que no es perga. I quan el veus publicat és la consolidació de que això ja no es perd. Vas aprendre bé la lliçó de la Reserva Índia. Ui, jo crec que la vaig aprendre, afortunadament. Allà va ser una gran lliçó. Un plaer. Gràcies, Manuel, igualment. Me dice alguno. Avésame a 4 minutos. ¿No? Muy bien. Sí, no me llamo.
parlem de rondalles i parlem de les rondalles d'Enric Valor. I ho fem amb Jordi Raül Verdú, que ha sigut l'adaptador de les rondalles d'Enric Valor, rondalles de les primeres rondalles, rondalles adaptades per a els més venuts. Un projecte d'edicions del Bullent, que Jordi, benvingut a la Fira. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Arriben ja, quantes rondalles ja tenim? Home, ja n'hi ha 16 llibres amb un total de 20 rondalles, perquè sempre n'hi ha, en cada edició que se'n presenten 5, són 4 llibres, és a dir, sempre n'hi ha dues rondalles que estan en un mateix volum. En guany, per exemple, se presenta l'Esclafamuntanyes, que aquesta sí que és única, el llibre únic, sí. I tant que únic, això és la més llarga de totes, això és molt llarga. Després tenim el Ferrer de Bèlgida, les animetes i la llegenda del Palleter, així hi ha dos, i l'Enveixós d'Alcalà, que així hi ha una. Sempre s'intenta, aquelles que són més curtes, que estiguen en un mateix volum, per guardar un mateix format. El que passa és que en l'Esclafamuntanyes en concret era impossible que no fos el llibre un poc més gros, perquè la rondalla originària devora 100 pàgines. Parlem molt de rondalles, Sí. Parlem molt de les rondalles d'Enric Valor, però no parlem d'Enric Valor i no parlem de llegir Enric Valor. Creus tu que això és cert o és una bogeria que m'ha passat a mi per el cap? No, jo veig que tens raó, Enric Valor, jo penso que la majoria dels valencians coneixem Enric Valor, però les seues rondalles no. Sabem que va escriure les rondalles valencianes, però que coneguen les rondalles no, i possiblement és gràcies o degut a o per culpa de que ell les va literaturitzar i va fer autèntiques obres d'art d'elles. I això ha fet també que la gent es hagi apartat un poc del lector més novell, més primerenc, no? Però fins i tot dels adults, perquè jo me n'he adonat que... Jo pensava que el públic adult les coneixia més, les rondalles. Els xiquets quasi es puc entendre per la dificultat lèxica que puga tindre l'entendre-la, però els adults no. I per què? Trobes alguna explicació? I per què? No, millor l'explicació que trobes perquè les coses s'han d'anar renovant de tant en tant i s'han d'anar difonent igualment. És a dir, això és el nostre patrimoni. Exacte, és el nostre patrimoni. Per això jo confio que en esta edició veritablement hi hagi una reviscolança d'Enric Valor i de la seva obra, l'obra més emblemàtica i que l'ha fet famós, no? I que és la més publicada, la més reconeguda. Vull dir que és que té molts rècords per a que nosaltres valencians ens sentem orgullosos de l'obra. I jo ara com a mestre veig que els alumnes, quan entenen l'obra, és que la gaudixen perfectament com qualsevol altra, però tu t'has de posar un poc al seu nivell, que és un poc el meu repte fent aquestes adaptacions. Perquè aquestes adaptacions, encara que siguin unes adaptacions per a, diguem, el públic més jove, per a xiquets, sí que mantenen l'esperit d'Enric Valor. Valorià, sí. I això és el repte per a Jordi Raül Verdú. Aquesta és la gran dificultat de no fer rondalles que siguin meues, perquè no ho són, o agafar el meu estil com a rondallaire, que soc també. És a veure com fas la rondalla, que no perga massa valor genuí, i a més que siga entesa per un lector de 8-9 anys. I això no consisteix en tallar, sinó consisteix en fer una adaptació on tu mantingues part d'aquest esperit en expressions, en el lèxic, en la toponímia i demés, però que no siga massa carregat per a que aquest lector novell no es cansi. Com treballes el lèxic? Perquè el lèxic d'Enric Valor és un lèxic molt especial. Molt especial. Moltes vegades hi ha paraules que dic, paraules que jo no conec, per suposat, i que em toca conèixer-les, descobrir-les, i jo dic, aquesta paraula és que la dec de posar sí o sí, encara que la gent no la conega, i ja procures més avant, o bé fent servir un sinònim, o bé expressant la paraula, que no es veja un afegitó, perquè aquesta paraula es mantinga. Perquè jo penso que això era un dels tres objectius fonamentals que tenia Enric Valor, carregar-les de contingut valencià, perquè ell veia ja a mitjans del segle passat com el valencià estava perdent. I ell va dir, vaig aprofitar les rondalles per el màxim de lèxic que puga posar ahir, la boca i tot, no? Però clar, Déu-n'hi-do, va fer una història massa barroca, massa carregada, no? Però aquesta riquesa està ahir, i jo en soc molt conscient. I no vull tampoc empobrir-los amb les adaptacions, tot el contrari. Vull que la gent les entenga i, per tant, que les conega i, a partir d'ahir, que les estime. Que les estime i que aquestes primeres rondalles siguin un pas per a arribar a les rondalles d'Enric Valor. Sí, les rondalles d'Enric Valor han d'estar ahir sempre, com a referent.
però que un primer lector les conega ara i després vulgui llegir les genuïnes. Quedem-se en aquesta idea. Primer en ràdio és d'Enric Valor, l'adaptació de Jordi Raül Verdú, que ha fet per a edicions de, del Bullent, i ja portem 20, no? És dir, 20 de 36, este és el... Ens queda... Ens queden 3 anys més. 3 anys més. Jordi Raül, un plaer com sempre. Igualment, gràcies. Llarga vida, Enric Valor, i sobretot anem a traure en clar, llegim Enric Valor, per favor. Sí, és l'única manera de que estigui viu i que continuïn estant. Moltes gràcies. Un plaer.